Bona tarda, Toni. Bona tarda, companys. Doncs sí, jo, és que clar, Santa Tecla, són festes, i quan arriben festes a mi m'agrada una mica la juerga, m'agrada anar a veure com ho celebren els tarragonins i tarragonines, i un dels actes més esperats quan arriba Santa Tecla és la baixada de l'Àliga. I ara justament estem en un lloc que jo imagino que quan arribi el moment de la baixada de l'Àliga, si estigués aquí sentat, acabaria aplastat, bàsicament. Però en tot cas, la persona que m'acompanya ara mateix aquí i que segurament alguns podeu estar veient a través del nostre servei de streaming a la carta, que també es pot recuperar a través de la nostra pàgina web, és el Josep Maria Macias, que és el portador de l'Àliga, perquè hem vingut a conèixer la baixada de l'Àliga. Josep, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a Carlemajor. Bona tarda, gràcies a vosaltres. Escolta, ets el portador de l'Àliga, però a més ho portes sent des de fa molt de temps ja. Com és això després de tants anys? Bé, sóc el darrer portador cofundador de l'Àliga que està en actiu des del 86, això és així perquè estava abans amb els Diables, i si estigués assegut en aquest esglaó a dia 21, com deies tu, segurament tindria el cul brut de mamadeta i de restes de sopar, perquè hi ha gent que ve aquí a sopar abans de la baixada de l'Àliga. Sí, millor aquell dia no sentar-se. Ara mateix sí, durant la resta de dies molta gent s'hi senta, s'hi fa la foto, però en tot cas, quan arriba el dia de la baixada de l'Àliga, aquestes escales queden a petar. I ara ho comentaves, que ets un dels que ha sigut el portador de l'Àliga. Fins ara, quants portadors hi han hagut? Des de l'any 86, ara t'ho hauria de repassar, però hi ha hagut entre 25 i 30 portadors, amb més o menys incidència. Heu de pensar que, en teoria, l'Àliga només surt per Santa Tecla. Per tant, som una entitat o un grup dintre la Vall de Diables amb un nivell de renovació lent, perquè, és clar, és molt bonic, agrada molt, no demana un compromís molt llarg durant tot l'any i, per tant, la renovació és lenta. En aquest cas, diria ara que els portadors estan entre els 21 anys i els 56 o 56 i 8 mesos. Pot ser que el de 56 i 8 mesos siguis tu? Pot ser. Bueno, en tot cas, un altre any que tornaràs a ser el portador de l'Àliga i que tornaràs a fer aquesta baixada, aquestes escales que estem aquí just davant de la catedral, i just al nostre davant tenim el carrer Major de Tarragona. En tot cas, te volia preguntar, jo ho sento, jo quan ho veig, a més amb tota aquella multitud de gent, que això està una mica brut de mamadeta, escolteu, una beguda, no us penseu res estrany. És molt complicat, no? Bé, s'aprèn amb els anys, això és un procés que hem anat aprenent entre tots, tothom es va fixant com fan l'altre, coneixem perfectament les mesures dels esglaons, la nostra alçada, amb com queda la cua, i per tant, tot i ser complicat, és una cosa assumible, si en saps, i sobretot si tens ganes de fer-ho. Perquè això, bueno, arribar aquí, trobar-te amb aquest panorama que és el que ens trobem avui en dia, estar a l'esglaó de dalt, veure el pendent, doncs estar molt tranquil i sobretot no t'has d'encomanar d'aquesta energia positiva que emana del conjunt de la plaça, i has de tenir el cap clar i les cames una mica fermes. Serenitat, i la mamadeta la deixes per després del ball, no? Bé, sí, la deixo. Sí, la deixo. I en tot cas, també te volia preguntar, clar, tu portes molt de temps aquí fent-ho, ho vas fer als anys 80 com a portador de l'Àliga. En tot cas, ha canviat molt la cosa amb el tema de la baixada de l'Àliga en aquestes dècades? Això de la baixada va ser una bogeria personal meva, una dèria particular des de l'any 89, diguem-ho així. Després hi ha hagut gent boja que ha anat seguint a un altre boig i s'ha estès, no? En el conjunt ara tenim 3 o 4 portadors preparats per baixar les escales, i sí, ha canviat molt. Ha canviat des que era una activitat nocturna, esporàdica, amb els 4 supervivents a la festa que acompanyaven l'Àliga cap a la seva baixada local a la mitja lluna. Nosaltres, des del col·lectiu de portadors, vam plantejar una reflexió del futur de la baixada cap a mitjans dels anys 90, en què era un acte que anava menys, tothom començava ja a tenir obligacions laborals i tenien poca gent. Al final l'Ajuntament ho va incloure en el programa l'any 88 o el 80, el 98 o el 99, i des d'aquell moment en què la baixada de l'Àliga s'inclou en el programa, incorpora música professional, ha estat un acte que ha anat creixent en popularitat, en seguiment, i actualment és un acte que està, jo diria que segrestat per la gent. Ja no és un acte en què participen les peces del seguici,
és un acte on l'espectacle és l'espectacle de la gent i que ha arribat a unes cotes que són les que són, no? I que es diu que és l'acte més nombrós de la festa, això no ho sé, però està bastant a petar, com diríeu vosaltres. Imagino que per vosaltres deu ser un motiu d'orgull ser un dels principals actes i que això estigui a petar, o imagino que ho deveu veure positivament, no? Sí, és un motiu de satisfacció, no? No és que sigui... Per mi no és el millor acte de la festa, jo crec que el millor acte de la festa és la baixada del Seguici sencera pel dia 23 per després del processó, en què molts elements del Seguici també baixen per les escales, però amb data d'avui la medalla se la pren una mica la baixada de l'àliga, d'aquí 10 o 15 anys a lo millor canvia tot, no? També hem d'entendre que la festa és una cosa dinàmica, no? On hi ha espectacles que pugen i baixen i aquestes coses s'han de veure en temps i perspectiva. La festa que va evolucionant, que va canviant, s'adapta doncs, als nous temps, als nous pensaments, a les noves necessitats o als nous entreteniments. En tot cas, parlant d'aquest futur, faràs de portador de l'Àliga enguany. Els següents anys continuaràs? És una idea, aquesta dèria, aquesta bogeria de la qual parlaves, continuarà? No, s'ha de tocar de peus a terra. Enguany m'he plantejat que aquesta sigui la darrera baixada de les escales i aviat deixaré de ser portador i això procuraré fer-ho de la forma més privada possible. És a dir, que tenim així com a exclusiva o com a notícia de que Josep Maria Macias serà la seva última baixada de les escales amb l'Àliga. Bé, és una notícia força irrellevant. L'important és que hi ha molta gent disposada a fer-ho i que ho fa més bé que jo ja en aquests moments. I és més, has comentat que, clar, hi havia, has comentat crec que 3-4 persones que podrien ara mateix poder fer aquesta baixada de les escales i en un barem d'edats de 21 fins als 58. És a dir, que estem parlant també de gent nova, no? Sí, això, a veure, a vegades es pensa que el col·lectiu de l'Àliga és un espai molt tancat, no és cert, és un col·lectiu que en el moment o a l'hora de l'assaig està obert a tothom que ha volgut venir amb un assaig i provar l'Àliga ho ha pogut fer, però és clar, només tenim 10 vestits i només sortim 2 dies a l'any, però tot i així jo crec que ara tenim un ventall generacional entre els 21 anys i 56 anys, jo diria que tenim una mitjana d'edat de 35 anys o 30, no t'ho diria ben bé ara, i en aquest sentit no hi ha cap mena de preocupació pel que fa al futur del col·lectiu d'esportadors i pel que fa al futur de la baixada específica de les escales, que recordo que es fa el dia 21 i també es fa el dia 23. I ja com a darrera pregunta, tan sols conèixer de, no sé, si aquesta idea de ja ser l'última vegada t'emociona o t'entristeix o no sé si hi ha algun sentiment així. Primer, tot és satisfacció, no tant per la feina feta, sinó perquè la proposta aquesta ha tingut una gran acceptació i sobretot procurar que l'última vegada quedi bé, no? Que... Seria molt raro que de cop i volta, ui, ja t'ha estavillat en la seva última d'allò, ui, l'última baixada. Algun dia o altre l'Àliga ens superarà les escales. Tenim la gent molt ben acostumada i costa, eh? I a més... recordo la gent que ve a sopar aquí abans de la baixada, sisplau, que sigui neta. Hi ha hagut algun any, algun, no una caiguda, però un ensurt o alguna anècdota així? Bueno, hem tingut alguna caiguda al replà, que això és la segona part de la història, no? En el sentit que els esglaons rellisquen, però aquest paviment de la plaça de les Cols amb còdols de riu encara rellisca més, no? I a més fa pendent, no? I per tant, hem tingut algun petit susto, però cap problema. I esperem que enguany també sigui cap problema i animem a tothom, sobretot els tarragonins, que segurament posaran això ple de gom a gom quan arribi aquesta hora, el dia D, i en tot cas acompanyar el Josep Maria Macias, que serà la seva última baixada com a portador de l'Àliga, i aquí ara mateix agraïm moltíssim que ens hagi acompanyat uns minutets a Carles Major. Bé, ja prou que acompanyin a l'Àliga. Moltes gràcies. Doncs Toni, ja ho saps, la baixada de l'Àliga, que sens dubte una de les activitats que no es pot perdre algú per Santa Tecla.